Fins ara hem estat parlant d'actors de carn i ossos, però també hi ha un bon grapat de curtmetratges d'animació. Allò que mal anomenem dibuixos animats, no? Animació, dibuixos animats, fins a quin punt és una cosa i és una altra, no? Entrega el premi al coordinador del Saló del Cinema i les Sèries, Darío Jaén. Aquests en són els nominats. Cuerdas en la vida, de Gerardo González. Taller de corazones, de León Fernández. El corazón especial es para Beatriz, porque Beatriz no tiene corazón. Roger, de Sonia Zendón, Sara Esteban, Arnau Gòdia, Ingrid Masarnau i Martí Muntanyola. Where Have the Flowers Gone, de Sing Hong Chan. Hola, molt bona nit a tothom. Em sumo als meus companys que és un plaer estar aquí amb tots vosaltres i bueno, poder viure com el Revamp Festival va millorant i va creixent any rere any. Fins i tot bueno, la gala també és impressionant, millor que els Oscars d'aquest any. Bé, el millor curtmetratge d'animació és per a Roger, de Sonia Zendón, Sara Esteban, Arnau Gòdia, Ingrid Masarnau i Martí Muntanyola. Bueno, no ha pogut venir ningú a recollir el guardó, però tenim un vídeo d'agraïment d'un dels seus directors, l'Arnau Gòdia. Bona nit, em dic Arnau Gòdia i sóc un dels 5 directors de Roger. Voldria començar agraint al festival, al Rewind, per aquest premi. Ens fa molta il·lusió. Gràcies al jurat per escollir-nos i també a tot el públic que hagi vist els curtmetratges durant aquests dies. Ens fa molta il·lusió aquest premi, de veritat, i ens sap molt greu no poder ser a Vilanova del Camí amb tots vosaltres ara mateix, però no ha pogut ser. Voldria agrair també a tot l'equip del curtmetratge. Han estat 10 mesos de feina els que vam dur a terme per fer el curt, i també a l'Escola de Cinema de Barcelona, a l'EFIP, que és un projecte que surt des d'allà i que sense ells no hagués estat possible. Res més, bona nit, que vagi molt bé aquesta gala i la resta del festival, i una abraçada.